Pimec Vallès Occidental va instaurar l'any passat uns reconeixements empresarials a empreses de la seva demarcació. Per la seva segona edició, l'organització empresarial ha escollit Terrassa. El lliurament de premis s'ha celebrat aquest dilluns a l'Auditori Municipal. Pimec reclama més infraestructures per incrementar la competitivitat de la comarca. El seu president, Antonio Cañete, qualifica de populista la proposta de reducció de la jornada laboral. Hi ha un nivell d'industrialització més alt comparativament amb altres indústries i la salut és bona, malgrat necessita millorar o pot millorar. I treballem perquè així ho faci i perquè aquelles coses que s'aproven des de fora no empitjorin la seva capacitat competitiva i hi hagi greuges com són infraestructures, per exemple, formació i demés, que s'han de resoldre per poder competir amb igualtat de condicions amb altres empreses i territoris. Home, avui tenim una preocupació i una ocupació molt alta per al plantejament de la reducció de la jornada laboral, on té una afectació molt, molt específica a la petita i mitjana empresa. No és el mateix una empresa de 1.000 treballadors que una empresa de 5 treballadors, on moltes vegades aquesta reducció li fa impossible el poder continuar oberta pues, durant el temps que té que estar, no? S'han lliurat reconeixements empresarials en 7 categories. En comerç s'ha premiat Mobles 2000 de Sabadell i també a títol pòstum Miquel Gomí per l'activitat associativa en el comerç d'aquest municipi. En impuls a la formació professional s'ha guardonat el Gremi d'Instal·ladors de Cerdanyola, Ripollet i Montcada. El reconeixement en la categoria de joves empresaris l'ha rebut Fruit Setmanat Online. Com a empresa innovadora s'ha premiat la terrassenca Ibunya Pharmaceutical Technologies, mentre que el reconeixement al creixement d'empresa industrial ha estat per al Grupo Armario Persiana de Castellà. El Gremi d'Instal·ladors del Vallès ha estat reconegut pel seu associacionisme empresarial. Finalment, el Premi a la Perspectiva de Diversitat, Sostenibilitat, Seguretat i Salut Laboral ha estat ex aequo per Especialistern Espain de Sant Cugat i la Raça Hidràulica de Ripollet.